Em presentaré. Soc l'orgull, un dels sentiments amb pitjor premsa, sí? Al costat de sentiments com la felicitat, l'alegria o la gratitud, sempre m'emporto la pitjor part. Aquest orgull no et dura enlloc, et diran. Deixa l'orgull a part. Però no t'expliquen tota la història. Deixa'm dir-te qui sóc en realitat. Saps quan veus en un restaurant que treuen un bon vi i és de la teva comarca? Aquell somriure que se't dibuixa, aquella sensació que neix a la panxa i va pujant com una escalfor per a fer-se gran a dalt, al pit. Aquesta sensació sóc jo, l'orgull. Saps quan proves alguna cosa que han fet al teu poble i et neix aquella necessitat? Vull que ho provi el món sencer. Sóc jo, l'orgull. O quan regales una vianda i et diuen que mai n'han provat una de tan bona. També sóc jo. Sóc l'orgull de ser qui som i com som. Orgull de Ribera d'Ebre. L'orgull del que fem i com ho fem. Que aquest orgull no et dura enlloc. Deixa'm dir-te, aquest orgull és el que més lluny ens portarà a tots.